I més protestes al carrer. Els pensionistes han tornat a sortir avui cap vespre per defensar els seus drets. A ritme de batucada s'han concentrat a les 6:30 de l'hora baixa a la plaça d'Espanya. Amb motiu del Dia Internacional de la Gent Gran s'han produït protestes similars arreu d'Espanya. Els drets de les persones majors, que cada dia que passa, tornen enrere. En lloc d'avançar, tornem enrere. I avui volem defensar i fer una crida en el govern, en el govern nacional i en el govern d'aquí, de cara a reivindicar els nostres drets. Jubilats i membres d'UGT i Comissions Obreres s'han concentrat davant la delegació del govern per exigir unes pensions dignes i que s'apliqui l'acord del Pacte de Toledo. Garantizar las pensiones en la Constitución con arreglo al ITC. Ja està bé de promeses, ara toca els fets. I els fets és derogar la reforma de 2013 i Comissions Obreres i UGT es mobilitzaran fins que aquesta derogació sigui efectiva. Mentrestant, a Menorca neix la plataforma de pensionistes de Ciutadella per la seva dignitat. És la primera que es constitueix a l'illa per reclamar una pujada de les pensions públiques. Hi ha més de 100 milions de pensionistes que no tenen ni per comer. Los pensionistas, si nos unimos, podemos hacer que todo vaya mejor. Y con mucha unión y con mucha lucha, llenaremos la hucha de las pensiones. Aquestes trobades a les Balears han coincidit de manera simultània a una cinquantena de ciutats d'Espanya. Gobierne quien gobierne. Avui, els pensionistes commemoren el Dia Internacional de la Gent Gran. Respecte a l'exigència perquè es fixi una pensió mínima de 1.080 euros, la ministra de Treball i Seguretat Social ha avançat que de moment no és possible. Ja me gustaría a mí y nos gustaría a todo el gobierno poner una pensión mínima de 1.080 euros. La ministra ha insistit que els pensionistes no han de patir perquè està garantit que cobraran la paga extra. Ha recalcat que si és necessari es tornarà a recórrer al fons de reserva.